Què tal, Laia, com estàs? Bé, I on estem ara? en Camden Town. I estem així exprimint el dia. A tope? Avui Laia està de adiós Londres i no vull. I esta paret de darrere s'ha convertit en la foto de perfil de Laia, veritat que sí, Teta? És un lloc de Camden molt xulo, que ens va agradar molt. I ahí està, la meva sombra i Laia. Sombra. No sabia si estava gravant? No, m'he quedat apagat. No, vinga. Com t'has quedat, com? Apagat. Apa, va? Oh, quina llibreria més xula! Ala! Pues una vegada més Google Maps ha fet de les seues. Anem a ficar una reclamació del detecció de què ens passa? I ens ha portat a un lloc que no és. Este vídeo no se pot dir dia de Feliç tampoc. No, perquè ja han dit, ja ha hagut un dia de fails, no? Per això és molt trist. Vale, pues este vídeo té que tindre un altre títol. El dia del fails ja l'hem passat. Este serà... casi però no. Ali! There's a hole in the wall. Slow. Hello, what's up? Ara estem en una zona també al sud de Londres i allà davant tenim el teatre del George Vic que estan fent a Monster Calls, un monstruo viene a verme. Que això és una pel·li, no? També. Esta no és una pel·li basada en la novel·la de Patrick Ness, però sí l'estan fent en obra de teatre. I segur que és superxula, no anem a poder veure-la. Però té molt bones crítiques. I allí davant, a pocs metres de The Old Vic, tenim The Old Vic, on estan fent el mateix Fanpop. Un musical que m'encanta. El fan en Barcelona a partir de setembre-octubre. I no han pogut vindre a veure'l perquè ja no havien entrades de fa molt de temps, és un teatre molt xicotet. Però està molt guai. I la llibreria que anem és Isadai. Però on estem, Laia? Per el mateix caminet que vam fer, bueno, creo, no sé que ens estàvem equivocant, que vam fer el primer dia, quan llegamos. Això vol dir que estem anant cap a Stockwell Playhouse, el mateix teatre en el que vam veure Spring Awakening el primer dia, i avui veurem l'últim musical que anem a veure. Necessitem un altre. On estem, Laia? En el mateix lloc que vam vindre el primer dia per a veure Spring Awakening, I què anem a veure? In the Heights. Oh yeah! Vamos allá! Y ahí está Laia. Y acabem d'eixir de veure In the Heights. I esta és Laia. Del barrio, carnaval. Què tal, Laia? T'agrada? Del barrio, Claro. del barrio, sí, molt bé. Passa molt guai, ha És sigut molt una bona graciós despedida. parlar castellà. Era molt graciós veure a uns actors londinenses fer una obra d'uns que viuen en Nova York però en realitat són de Puerto Rico. Aleshores, molt guai. Carnaval del barrio. Uah!